No és difícil de fer entendre que hi ha hagut una sedició, un intent de cop d'estat. Al final, a països com Alemanya il·legalitzen partits que porten en el seu programa electoral demanar la independència o anar en contra de l'ordre constitucional que tenen. Per tant, és una cosa que tenen molt assumida. A la política no hi cap tot, i no tot s'hi val. Per tant, no és difícil d'explicar. El problema, jo crec, és aquest caldo de cultiu que hi ha al voltant d'un moviment que ha estat mimat, cuidat, emparat i subvencionat per un entorn que el que busca és desestabilitzar l'Estat. No ens enganyem, això no va d'independència, va de desestabilitzar l'Estat. El problema és que dos jutges, un alemany i un belga, han rebutjat l'ordre. I aquest és el problema. Però és que a Bèlgica això, per desgràcia, és que ho hem vist amb condemnats per terrorisme. Bèlgica és un país molt propici per persones com Carles Puigdemont que busquen retardar l'efecte de la justícia. Per això van allà. No és casual que vagin allà. El Tribunal de Justícia.